Normalment, el jornal d'un segador consistia a fer 7 garberes, i una garbera eren 20 garbes. Cada 20 garbes, doncs anaven a veure i esmolar el volant. Abans la gent sabien molt de fer anar la pedra, diguéssim. Si volien saber si era esmolat, agafaven el volant i es havia d'aguntar en el garrot, anar fent baixant sense que es desenganxés mai fins que estava a la punta del tot, diguéssim. I per treballar, com que amb una mà rembaves el gra o collies la palla de terra, i portàvem un esclopet que s'adaptava una mica a la mà. Sí, anaven amunt d'allò, la mà aquesta que anava davant, ja portaven una d'això de fusta. Feia una mica de cosa així, perquè aquest dit no tragués el cap, perquè el volant havia tallat bastantes mans de gent, o grans talls. Després de la sega es batia el blat. Fins que no hi va haver màquines adients per realitzar aquesta tasca, es va fer manualment i utilitzant la força d'animals. Hi havia un punt de la casa, que en dèiem l'era, moltes eren enrajolades o llosades, es posaven les garbes ben posades a terra. Llavors es batia en aquell temps amb bestiar. S'agafava 3 o 4 eugues. Una persona al mig amb una corda els anava fent passejar. Només perquè anessin esbarriant la palla, deixaven que caminessin. Però quan ja la tenien una mica d'això, el trot anar girant allà. I llavors hi havia 5 o 6 homes, de tant en tant que giraven una mica la palla, diguéssim. I esclar, ja quedava el gra a terra. I llavors es anava arrambant la palla i es ventava el gra. Quan feia vent, tirant en l'aire, el boll marxava per un cantó i el gra marxava per l'altre, diguéssim. A poc, aquestes feines del camp es van anar mecanitzant. El batre va ser la tasca que més es va simplificar amb l'ajuda de la maquinària. La primera innovació va ser la màquina de ventar, que s'anà modificant fins a assolir models cada vegada més pràctics i eficients. Que ja va ser un gran adelanto a la ventadora, que devia sortir sobre l'any 20. Llavors, més cap aquí, ja va sortir la màquina de batre, que llavors allò ja va ser un gran adelanto. A partir de l'any 55, la maquinària ja ha anat amb una evolució molt gran, molt. El gra obtingut de la batuda es portava al molí per fer la farina, que seria l'ingredient fonamental per tenir pa durant tot l'any. A cada casa hi havia uns graners, que en deien, que hi cabien 1.500 o 2.000 quilos. Una bona anyada aquí eren de 16 a 18 sacs de gra per quartera, o sigui, uns 800 quilos per quartera. S'agafava el blat i es portava a les farineres. Es portava allà i de cada 100 quilos te'n donaven 90. I els 10 que faltaven anava pels gastos que hi portava el molí. La portaves a casa i cada setmana es portava al forner pel pa que necessitaves. Si necessitaves, que et diré, 10 quilos de pa cada setmana, o 15 o 20. Cada dia o cada setmana, no cada dia, no, però cada setmana doncs, pas de 10 lliures i ja l'és. I el forner el subministrava, com es havia acabat, noi, has de portar més farina, que s'ha acabat. Abans de la guerra, es van instal·lar a Sant Julià 2 petites fàbriques dedicades al sector tèxtil, que van diversificar l'activitat econòmica del poble. Llavors hi havia, també quan vam venir nosaltres aquí, 2 fàbriques, a Cal Elvira i a Cal la d'en Roma. L'any 34 ja hi eren aquestes 2 fàbriques, petites, perquè tot plegat que hi treballessin allà a Cal Elvira, que hi treballaven 30 dones, però bueno, també el poble era petit. La majoria de treballadors de les fàbriques eren dones que compaginaven aquesta feina amb les tasques domèstiques i amb les del camp. D'aquesta manera, podien aportar un complement important a l'economia familiar. Moltes dones, vam uns quants homes per d'allò dels telers i tot això a reparar, mecànics o el que fossin d'allò, l'altre tot eren dones. Com que mira, hi havia casos que hi havia el pare que feia una mica de pagès i això, dius, ajudava tot. Però jo me'n recordo que la primera setmana em van donar 3 pessetes i la mare ben contenta que va estar.
Llavors tenien com una criatura també per allò, a la fàbrica per fer escarrassos i cosetes així. Però abans a la fàbrica, si tu volies ser teixidora, havia d'aprendre de teixir. Fins que no es veia que no en sabia, llavors no li donaven gaire cèntims. Ara, quan era teixidora, llavors ja cobrava més. Fins que tu sabies ben bé la teva feina, havies d'aprendre, perquè si no, no. Havies de passar l'aprenentatge. 2 o 3 anys. Unes treballaven en un turno, els altres treballaven en l'altre. Un al dematí, llavors hi havia la tarda. I el dissabte i tot. Abans, el dissabte treballaves. El creixement de Sant Julià s'ha produït de manera progressiva. Després d'un cert increment de població durant la dècada dels anys 20, motivada per l'arribada d'estiuejants que s'instal·laren al municipi, la seva expansió es va veure limitada, malgrat els intents especulatius que hi va haver durant la postguerra amb el projecte de residència d'estiu Alta-riba. Ha anat pujant de mica en mica, que diuen. Va costar una mica perquè de créixer el poble degut al que estava encerclat per 4 propietaris. El marquès de Cànoves, el marquès de Villoc, el marquès de Santa Margarida i un altre d'allò, escolta, no venien mai, no havien vengut mai. Fins que es van morir, llavors quan van morir sí, va haver-hi. A partir del 70 i pico va ser quan es va haver el creixement de Sant Julià. Hi ha tota una sèrie de factors. Per diversos motius, com la proximitat amb Vic, la millora de les comunicacions i l'aparició de certa activitat industrial al poble, a partir dels anys 70 hi va haver un increment significatiu de la població. L'agricultura va passar i se'n va anar a la indústria. I clar, com que hi havia aquesta fabriqueta i això d'aquí una cosa i una altra, no n'hi havia 2, aquesta una d'important, llavors una de més petiteta. Vull dir, doncs molta gent va venir cap aquí. La majoria de per aquí Vic, Molta gent de les Guilleries va venir cap aquí. Es va disparar, o sigui, quan van fer el pantà de Sal. La transformació més important de Sant Julià ha tingut lloc durant les últimes dècades del segle XX. Aquest poble, l'antic, era tot del 1600 i 1700. Tenia un encant, que eren casetes baixetes. I llavors van tallar l'aigua de les fonts de Sant Fèlix i abans hi havia el torrent pel costat que passava, però ara ho van tapar i van posar un túnel per poder urbanitzar tota la baixada aquella i tot això. Bueno, tot això de la Quintana ara, tot això eren camps. I tot això de l'Obreda, tot eren camps, o sigui, està desconegut tot això. L'últim és el que van fer ara, aquest pavelló, i van fer tot això. S'ha ampliat molt, s'han fet moltes cases, molts pisos. Quan ha fet una estufa, ha fet ara, en molt pocs anys. A la que la necessitat va donar la possibilitat d'aixecar les cases, doncs el casc antic es varen aixecar. Sobretot totes les urbanitzacions que hem fet quan estava tot llis. Hi ha el casc antic, i urbanització per aquest cantó, urbanització per aquella, urbanització per aquella, pels 4 cantons. Devien comprar per la vivenda perquè era més barata o per el que sigui, doncs ara ha augmentat, que som cap a 3.000. I molta gent, doncs, clar, i el terreny més barat aquí, ja és un poble que és el millor que hi ha, vull dir, aviat ho tenen clar. Fent un repàs del nostre passat és quan ens adonem dels canvis viscuts. La manera de percebre'ls ens fa evolucionar com a individus i com a societat. La gent vivia de l'agricultura fins fa poc. Hem començat des de segar ambulant fins ara que no toques ni una palla. Ha desaparegut, això és com la gent que anaven a fer feixos. El bosc ha desaparegut, la gent que anaven a mandar porcs també han desaparegut.
molt més bo abans que no pas ara, perquè abans menjava bé, i ara que només pinso. Abans menjava blat de moro i menjava tota la farina que els donaven. Totes les coses hem evolucionat d'una manera que la qualitat no s'ha pagat mai. I hem deixat de menjar el guisat de la mestressa o l'escudella de pagès, que dèiem. Si menjaves costella de porc, tenia gust de costella de porc. Si menjaves llumillo, tenia gust de llumillo. Ara és un porc que és fluix, que no fa tan mal. Per això estem tan grassos, nosaltres. Sant Julià de Vilatorta ja no és aquell indret tranquil de camins poc transitats on tothom es coneixia, però encara és viva la voluntat per conservar, d'allò viscut, el que és bo i ens ensenya. Anaves a collir bolets i com d'aquella vegada és la pinenca. Ara no, ara és horrorós. Ara no t'hi pots pas ficar. Això, el món ja ha donat la volta, ara. Que no hi ha ni comprança, perquè abans les dones podien anar a tot arreu, lliures, que no passava res, i els homes igual, però ara ha canviat això. O sigui, és molt canvi el jovent d'abans amb el d'ara, Hi havia més companyerisme, diguéssim, veïnal. Era molt canviat d'ara, O sigui, el temps antic d'ara ni pensar-hi, Qualsevol malalt que hi hagués en una casa, el primer que feien era anar-ho dient al veí, a l'altre i a l'altre. Era més familiar que ara, Doncs ara vostè va amb el carrer Montseny i han perdut l'encant aquest, però la gent viu més bé. Abans d'aquí a Sant Julià hi havia 3 o 4 paletes i havia acabat la història, però és que ara no, ara n'hi ha molts. Però la vida ha canviat com la nit amb el dia. Conèixer el passat ens ajuda a entendre el present i a construir el futur que nosaltres desitgem. Ara és molt diferent. Ara fan tocar les campanes, ja les fan tocar, les posen a l'hora i elles ja toquen. Va tot automàtic. Però llavors no. Però tot ha marxat. Les campanes i el campaner i tot. Cada un tenia la seva casa i avui l'urbanística ha prosperat molt, poder per massa. Ja està bé que els pobles creixin també, però també són gaire grans. No, ja està bé, ara estem bé també. Molt ha canviat. Jo m'agradava més abans, no pas ara. Tot era diferent, molt diferent, molt. Això és molt difícil, quasi bé d'explicar-ho, Què hi farem? Ens ho han deixat així.